Raül Romeva és diputat al Parlament Europeu des de l'any 2004, vicepresident del grup Verds Aliança Lliure Europea. És membre també de la Comissió de Drets de la Dona i Igualtat de Gènere i vicepresident de l'Intergrup pels Drets LGTB. La teva militància i la teva experiència política són àmplies, però tu, de fet, ets especialista o t'has especialitzat i has treballat fonamentalment amb temes de processos de pau i de construcció de pau. Sí, jo vaig estar durant molts anys, de fet, jo soc doctor en relacions internacionals i la meva activitat acadèmica i professional abans del 2004 era com a investigador en temes de pau i desarmament. Ha sigut l'àmbit en el qual he treballat més durant gairebé 10 anys, diguem, de facto, en un context en què els grans debats globals eren la globalització, les guerres, els conflictes, les causes dels conflictes. Doncs algunes persones van pensar el 2004 que aquest perfil podia ser interessant portar-lo al Parlament Europeu, i aquí és on doncs, se'm va plantejar la possibilitat d'anar a fer feina parlamentària institucional al Parlament Europeu. I en aquests períodes, doncs, òbviament, he hagut de combinar aquest aspecte que políticament a escala europea és molt important, però que legislativament el Parlament Europeu doncs, no té competències, amb altres aspectes de drets fonamentals o drets humans en general, amb la dimensió més europea. Per això estic a la Comissió de Drets i Llibertats del Parlament Europeu, el qual em permet molt treballar amb aspectes molt concrets, com són drets fonamentals, immigració, tot el que té a veure amb llibertats fonamentals, llibertat d'expressió, llibertat de reunió, llibertat d'orientació sexual, és a dir, tots aquests aspectes es tracten a la Comissió de Llibertats. I per la vessant internacional, doncs, òbviament, tenim tot el que té a veure amb drets humans i els acords internacionals o amb totes les relacions externes de la Unió Europea en relació al món. No? Intento combinar els dos aspectes mantenint com a eix transversal el que sí que he intentat que sigui sempre, diguem, una columna vertebral de la feina, que és el tema dels drets. Drets, diguem, individuals i col·lectius, com a aspecte, diguem, per dir-ho així, de leitmotiv, no? Una mica de batalla transversal amb diferents barrets, per dir-ho una mica, en fi, esquemàticament, no? És una mica més complexa, però bueno, això és una mica la síntesi de tot. Ets eurodiputat des del 2004, a partir d'aquí bueno, formes part, com dius, de la Comissió de Drets i Llibertats, i has estat responsable de la Directiva Horitzontal Antidiscriminatori, ets un dels vicepresidents de l'intergrup LGTBI, que a més, així com en altres parlaments els intergrups no acaben de tenir un funcionament clar, sí que és de gran importància al Parlament Europeu. Efectivament, hi ha dos temes. De fet, sóc el ponent de la directiva en el sentit de que aquest és un tema que portem arrossegant, en fi, en aquests moments ja 8 anys gairebé. En el tema de la directiva horitzontal sobre no discriminació fora de l'àmbit laboral, perquè recordem que dins de l'àmbit laboral ja existeix dues directives que clarament regulen la discriminació i que això ens ha permès, com a mínim, controlar millor i penalitzar aquelles actituds discriminatòries dins l'àmbit laboral. En l'àmbit extern, al laboral, tenim un buit. És a dir, tot el que té a veure amb accés als serveis, tot el que té a veure amb accés a l'habitatge, accés a l'educació, tot això, hi ha un buit legal a escala europea, perquè a escala dels estats alguns tenen el tema cobert, però a escala europea no. Això és un tema que el president de la Comissió, Barroso, en el seu primer mandat, ja en el 2004, va plantejar com a una prioritat. Del seu primer mandat, vam acabar el seu primer mandat, l'any 2009, sense aconseguir res més que una apertura del debat. Però com a mínim ell va posar sobre la taula l'inici del procés legislatiu. Amb el procés de Lisboa, amb el Tractat de Lisboa, aquest tema, que fins el Tractat de Lisboa era allò que podríem anomenar un tema de consulta, és a dir, no era un tema de competència europea, sinó que era un tema intergovernamental, i per tant el Parlament Europeu vam fer el que s'anomena un informe de consulta, ara és legislatiu. I ara al Parlament Europeu tenim la capacitat de, que s'anomena del consentiment. És a dir, quan la Comissió Europea ens proposi i ens posi sobre la taula, que això és el que estem batallant que faci, perdó, la Comissió Europea ja ho ha fet, quan el Consell desbloquegi el procés legislatiu, el Parlament Europeu haurà de decidir si accepta o no accepta. Pot rebutjar-lo, però depèn del Parlament que s'aprovi.
I aquí és on el paper del Parlament, i particularment en el meu cas, diguem, com a ponent del Parlament nomenat per aquest aspecte, la meva prioritat en aquests moments és intentar que el Consell, és a dir, els governs, desbloqueixin aquest tema. La comissió va fer la seva feina, s'ha de reconèixer, va fer la proposta ens l'ha enviat al Parlament i al Consell. El Consell està bloquejat perquè hi ha una sèrie de països que no volen. Alemanya és un d'ells, no? Alemanya és un d'ells, però no és l'únic. El problema és que Alemanya lidera el bloc del no. Però n'hi ha d'altres que ja els està bé que Alemanya lideri això perquè llavors sembla que sigui un problema dels alemanys, no? I aquest és un tema que hem de començar, diguem, a desbloquejar. Són pocs els països, però Alemanya és un dels més importants, per motius que, a més, no tenen necessàriament res a veure amb el contingut, perquè Alemanya, en la seva pròpia legislació, aquest tema el té resolt. És a dir, la paradoxa està que Alemanya impedeix per la resta dels europeus allò que ells ja tenen garantit per la ciutadania alemanya. I això que passa en altres àmbits. I això, però clar, això és el que, clar, nosaltres, ostres, provoca una frustració molt gran, no? Quina és la feina que fem, per exemple, des de l'intergrup de drets LGBT? A veure, d'entrada hem de dir que aquesta directiva cobreix quatre àmbits, que són l'aspecte de l'orientació sexual, la dimensió de l'edat, és a dir, les discriminacions per motius d'edat, les discriminacions per motius de pertinença a un grup o a una fe, diguem, religiosa, i les persones amb discapacitats. Aquests quatre grups, que pateixen diferents discriminacions, algunes d'elles per raons múltiples, algunes d'elles, és a dir, en fi, casos típics, és una persona que és lesbiana, que va amb cadira de rodes i que té 70 anys o 65 anys, pot rebre discriminacions per qualsevol d'aquests tres motius i de vegades pels tres motius alhora. Per tant, des d'aquest punt de vista, tenim l'obligació de plantejar això que anomenem la discriminació múltiple i no tenim un marc regulatori per això. Llavors el que intentem des de l'intergrup de drets LGBT, conjuntament amb els grups de, per dir-ho així, de lobby social, de discapacitats, d'edat i de diversitat religiosa, home, plantejar una estratègia conjunta per desbloquejar això. He de dir que així com al principi les oposicions o les reticències venien molt per la dimensió d'orientació sexual, en aquests moments aquest tema sembla que no és tant el problema que impedeix l'aprovació de la directiva, sinó que és més complicat tot l'aspecte vinculat als costos de la implementació de la possible directiva en la dimensió discapacitats. I aquest és el drama. És a dir, no estem parlant d'un aspecte que tingui una dimensió ideològica en quant a drets, sinó que el gran bloqueig que avui tenim és de caràcter merament econòmic o economicista. Els arguments dels qui estan en contra són arguments econòmics, no tant arguments de fons ideològic des del punt de vista de llibertats. No? Esclar, això en un debat, en un moment com l'actual, en què la crisi econòmica s'ho menja tot i, diguem, paralitza totes les decisions, doncs, home, és un tema complicat. Per això el que nosaltres hem fet i el que jo he plantejat com a ponent és un debat vinculat a deseconomitzar. O sigui, jo personalment sóc dels que pensa, com molta gent, que aquest és un tema que no pots economitzar. Si el tema dels drets fonamentals no pot estar subjecte si estem en època de bonança o de crisi. Els drets fonamentals són drets fonamentals en qualsevol circumstància. Per tant, tu no pots dir no. A tu, si estem en crisi, se't pot discriminar. I si no estem en crisi, doncs t'has d'aguantar. Això no va així. Per tant, jo que sóc dels que pensa això, el que també intento és que aquells que veuen arguments econòmics o exclusivament econòmics per impedir-ho, entengui que tampoc és cert, perquè alguns veuen el problema en la dimensió és que implementar aquesta directiva ens costarà molts diners, perquè si implementem aquesta directiva vol dir que hem d'arreglar els accessos als serveis públics perquè totes les persones amb discapacitats puguin venir, això vol dir que segurament es judicialitzarà molt, és a dir, que hi haurà un excés de denúncies que faran que els jutjats es bloquegin, i per tant tenim un doble problema, que és l'econòmic, i de l'accés de la judicialització de la història. No? Econòmicament, el que estem intentant és demostrar que és veritat que això implicarà un cost, no ens n'amaguem, és a dir, s'han de fer uns canvis estructurals, però també plantegem com a cost la no existència d'aquesta directiva, és a dir, el no
comptar amb aquesta directiva suposa un cost important. Per què? Per exemple, el fet de que tu no puguis garantir el desplaçament cap al seu lloc de feina a persones amb determinades circumstàncies, estàs provocant un cost social i laboral. O sigui, una cosa és que aquesta persona pugui treballar en aquest àmbit, però l'altra qüestió és que aquesta persona ha d'accedir al seu lloc de treball. Si tu no li garanteixes l'accés a aquest lloc de treball, automàticament tens un problema. Però de tota manera estem amb el debat de que l'economia té una ideologia. També, és a dir, els arguments econòmics no són ideològics, sinó que al darrere estàs defensant unes prioritats o unes altres. I aquest és el debat. Per això ens interessa molt, i aquest és el debat, ens interessa molt desactivar la dimensió econòmica per posar de manifest el que molts ens temem, és que hi ha una, diguem, una dimensió ideològica darrere. Confio molt, en tot cas, en que abans d'acabar el mandat, els propis governs que ara bloquegen, com que aquest és un tema socialment molt sensible, en un moment de crisi de credibilitat d'Europa, en què ens interessa molt reforçar la imatge de que Europa és el garant dels drets i les llibertats, en què ens interessa molt explicar a la gent per què serveix en positiu el projecte europeu, entenguin que això pot ser una oportunitat. I aquí és on jo confio que tenim aquest any i mig encara que ens queda de mandat per poder resoldre aquest tema. Almenys ha sigut l'obsessió d'aquests últims anys i és en l'àrea en la que estem treballant fins ara. No? I també des del punt de vista de l'intergrup de drets LGBT, una, no l'única, però sí una de les activitats en les que portem molts anys treballant és precisament aquesta. I precisament en aquest àmbit, el tema de la discriminació múltiple és un dels que està emergint, no? com a nova discriminació, i a més que té molt a veure amb allò que s'ha dit sempre des del moviment feminista, no? El patró patriarcal, home adult, heterosexual, propietari, blanc. No? Cap problema, si ets aquest perfil, cap problema. Si trenques alguna part d'aquests perfils, llavors patiràs. No, bueno, però això és el que el sistema dicta de ser, d'alguna manera, però ha de ser possible trencar aquesta discriminació. Tu vas ser, precisament, en l'àmbit del Parlament Europeu, el promotor d'aquesta primera conferència que es va fer sobre la discriminació múltiple. No? Veu fer un treball llarg encara, no? I d'alguna manera veu començar la reflexió. És un treball que és veritat que conceptualment és força verge, és força jove, no? Encara, perquè és veritat que tendim molt a compartimentar els drets i les llibertats. És a dir, ens costa molt veure a vegades la multidimensionalitat d'algunes coses. No? I el que intentàvem amb aquest debat, que de fet és una mica el que està darrere, és explicar ostres, que els patrons avui personals són absolutament interrelacionats entre si, no? I que no podem, per exemple, un dels grans debats que avui tenim de manera, jo crec, conceptualment més oberts, però que hem d'afrontar, tot el tema no de la dimensió de gènere, sinó de la condició de gènere. És tot el debat sobre com incorporem en l'àmbit legislatiu la condició de gènere. Des del punt de vista de, no de l'orientació sexual, sinó de la pròpia definició, home-dona, que està obrint un debat molt, molt important en termes, diem, d'aplicació legislativa. No? Esclar, això no forma part, per dir-ho així, de l'àmbit de treball del que nosaltres entenem llibertats sexuals, perquè no estem parlant de l'orientació sexual, sinó que estem parlant de la identitat sexual. I en aquest sentit ho incorporem amb tot el debat que té a veure amb el debat sobre, diguem, polítiques de gènere. Que a vegades això està afegit o se li afegeix la dimensió de l'orientació sexual, però no sempre, de vegades no. I això és un debat que des del punt de vista conceptual en aquests moments està encara molt, molt verd i que és el que estem també treballant amb la comissió, i aquí jo crec que hem tingut, ho he de dir en positiu, dins de la comissió unes sensibilitats molt importants i molt significatives que ens permeten començar a treballar aquest tema amb ganes de solucionar. Per una cosa molt simple, però que és molt pràctica. No? En el carnet d'identitat alemany no t'explicita si tu ets home o dona. Una cosa tan simple com aquesta pot evitar molts problemes. Si nosaltres ens trobem en situacions
i ho hem viscut, que diguem que persones que no han fet reassignació de sexe, per exemple, que per tant en el seu carnet d'identitat els hi consta un sexe, però que en canvi, doncs, tant físicament com òbviament d'actitud i per identitat en tenen un altre, tenen problemes per entrar al Parlament Europeu. Clar, això és un tema, diguem, en el moment en què estem avui, inconcebible. Que tu li impedeixis a una persona entrar a una institució pública simplement perquè el sexe que està incorporat en el seu DNI, el seu carnet d'identitat, no correspon amb el seu, per dir-ho així, aparença física. O, en el cas més concret, amb el nom, perquè, esclar, òbviament, també el canvi d'aparença física va acompanyant d'un nom diferent, el nom no correspon exactament amb el que tens amb el carnet d'identitat, tens un problema pràctic. I aquest problema pràctic l'hem de resoldre. I aquí és on jo crec que tenim també un espai molt important per entrar. No? És un exemple que ens obliga a pensar a molts nivells de discriminació. En el cas de la discriminació múltiple, a més, ens trobem amb aquest aspecte, diguem, jo crec que preocupant, de tot el que té a veure amb l'accés als serveis públics. Ja no parlo només dels serveis de transport, sinó parlo coses tan simples com un habitatge. O sigui, casos múltiples en què simplement per ser una parella de dos homes o dues dones se't nega el dret a poder llogar un habitatge. Casos més concrets en el que, òbviament, el que tu, per no poder accedir al teu lloc de treball amb cadira de rodes, se t'impedeix poder accedir a una feina que tens, però que, esclar, com que l'empresa no té l'obligació, per dir-ho així, legal, d'adequar, o l'empresa, però en tot cas el servei públic, no té l'obligació legal d'adequar aquell espai a les teves condicions, diguem, de mobilitat, doncs tu et quedes fora d'aquesta feina. És a dir, aquest tipus de casos són els que entenem que amb una directiva d'aquestes característiques hauríem de poder resoldre. No? I jo crec que, escolta, hem d'esperar a veure quina actitud té. En aquests moments ja no la comissió, perquè la comissió ja ha fet la seva feina, però sí el Consell. Alemanya, que és un dels països que bloqueja el tema, té eleccions ara aviat, el 2013. El problema que tenim amb Alemanya és que aquest no forma part de l'acord de govern entre la CDU i els liberals, bàsicament perquè l'han incorporat els liberals, que té la seva gràcia, que els liberals siguin els que bloquegin aquest tema, però com que té a veure amb la lectura econòmica, ho bloquegen, i com que en aquests moments tenim una circumstància, que és que els liberals diguem que les coses no els hi van massa bé a Alemanya, és possible que canviïn les coses a nivell de coalició de govern, i fins i tot amb un escenari en què torni la Grossa en coalició, és a dir, amb la CDU i l'SPD, podríem, intueixo, espero i desitjo que es desbloquegin una mica aquest pas. Per tant, estem molt en una situació molt conjuntural, no? Molt circumstancial. El tema de fons el seguim fent, seguim treballant, seguim esveint els dubtes, perquè molts dels països ens deien, sí, escolta, però esclar, si implementem això, a la pràctica què voldrà dir? No? Què passarà amb aquest cas i amb aquest altre? La feina que portem fent aquests anys és de donar resposta a moltes preguntes que molts d'aquests països tenien. Per tant, la feina, per dir-ho així, el corpus legal està fet, simplement falta la voluntat política per desactivar aquest bloqueig. I quan desactivem aquest bloqueig, és qüestió de, diguem, de setmanes, que el puguem, de mesos com a molt, no? De tota manera, hi ha tot el tema de la directiva d'igualtat de tracte, que donaria una base, no? És la base, però també hi ha un seguiment desigual, és a dir, la Unió és molt diversa, clar. És a dir, hi ha països amb diferents bases legislatives en aquest sentit. És a dir, com podem valorar? Hi ha la pròpia evolució, no?, de la directiva d'igualtat de tracte, clar, en aquest marc per seguir avançant. Òbviament, com tot, són fases. No? Una cosa és comptar amb la directiva, la següent etapa és que la directiva s'ha d'implementar en els països, per tant, ja tens un primer problema moltes vegades, que és que alguns països no implementen la directiva, i aquí ja tens, òbviament, un espai moltes vegades per portar... Però llavors, si això es produeix, ja tens la possibilitat de portar aquell país a la Cort Europea de Justícia, ja és un, bueno, com a mínim ja tens un espai, per dir-ho així, un ganxo legal pel qual tu pots denunciar aquell país,
y fer pressió política, pero si no tienes la directiva no puedes hacerlo. Per tant, la segunda fase sería la implementación. La tercera fase es una vegada ya tens lo que se anomena la traslación al marco legal del país, veure si se está cumpliendo o no. Y aquí es la otra feina que nos toca hacer, para dirigir los legisladores y a la Comisión Europea, que es comprobar que los países cumplen las normas. Amb el tema de la igualdad de tracte, efectivamente, tenemos muchos casos en que el propio país vulnera esta directiva. Recordo, por ejemplo, en un caso muy concreto que vamos tener un debate, fins i tot vam amenaçar, no vam amenaçar, no vam demanar formalmente la retirada de Letònia del Consell, en la mesura en que directamente Letònia, las autoridades letones, habían prohibido la celebración del Gay Pride, del Día del Orgull Gay, porque, según ellos, no podían garantir la seguridad de los manifestantes, cuando en realidad, obviamente, lo que hacía era impedir el dret de, diguem, de manifestación de una serie de colectivos que habían demandado. No? Y directamente, escolti, si ustedes vulneren aquest principi base, el que toca es aplicar l'article, en tot cas en aquest cas seria l'article 7 del Tractat de la Unió Europea, que explícitament diu que vostès han de deixar de poder participar en els Consells Europeus. Clar, això és un tema que en aquests moments és molt important, i aquí és on jo crec que tenim la força, però per poder fer tot això necessitem la directiva. És a dir, és per dir-ho així, la condició necessària, encara que no sigui suficient. Sí, pero es necesaria. Si no tenemos la directiva, todas las otras fases doncs, no las podemos emprar. Tú ahora has entrado en el tema de Letònia, ¿no? Por ejemplo, la homofobia, la lesbofobia y la transfobia, a Europa es evidente que es un fet que, si més no, es visible. No? Es pot interpretar que está avançant en algunos países, pero en todo caso, possiblement hi ha col·lectius molt agressius i molt visibles que estan portant a terme grans campanyes homòfobes i, a més, agressions directes homòfobes i lesbòfobes i, sobretot, jo diria, transfòbiques. No? I tu mateix estàs convivint al Parlament Europeu amb grups d'extrema dreta amb els que heu tingut unes batusses interessants, si més no, amb aquests temes també, no? I que, bueno, aquesta convivència diària amb gent que, d'alguna manera, está promocionando la discriminación para una otra banda la vens de la legislación más oberta sobre derechos y libertades que promociona precisamente la no discriminación, pero para una otra banda la entrada de estados claramente que claramente apostan por la discriminación homófoba y para una otra banda también aquests nomenaments, no, d'alguns comissaris en els quals hi ha hagut un, bueno, tu has tingut un paper de protesta, però també hi ha hagut una protesta social important, és a dir, Tiglioni, el cas Bord ara, que és el... Clar, aquí és una circumstància que és interessant, no? O sigui, Europa, interessant, que és com a mínim sintomàtica. Durant molts anys Europa com a idea, com a concepte era el referent dels drets i les llibertats. Todo el Estado español, abans d'entrar al 86, en temas de libertades, miraban siempre a los países nórdicos, ¿no? La libertad sueca, los danesos, los finlandeses, sobre todo en aquellos casos, en aquellos momentos, aquellos no estaban en Europa, pero por ejemplo, había los holandeses, que sí que hi eren, y es una mica allò, todos ens han parado desde el punto de vista de las libertades, yo vull ser como los holandeses. Y, ¿no? Durante muchos años, hi ha hagut la tendencia positiva a que aquests estàndards de llibertat contaminaven els països més conservadors. I, per tant, quan tu entraves a la Unió Europea, el que feies era pujar els teus estàndards de llibertat. Això ha sigut la tendència fins, jo diria, que el 2004. A partir del 2004 passen dues coses. La primera, una ampliació cap a països que directament... O sigui, no es tracta que entri un país nou en un club on la majoria són, des d'aquest punt de vista, més liberals o més progressistes, sinó que de cop t'entren 12 països on tens molts d'aquests països amb una mentalitat en aquests aspectes, en aquests temes, molt intrínsecament conservadora. Per tant, la correlació de forces dins de la Unió Europea en aquest aspecte trontolla. La segona cosa que ha passat és que dins dels països tradicionalment progressistes també s'han produït canvis. És a dir, hi ha hagut un ascens preocupant d'aquelles forces clarament reaccionàries. És a dir, per dir-ho clarament, no? Holanda sempre havia sigut fins ara el paradigma de les llibertats.
No ho és més. Holanda en aquests moments és un dels països que des del punt de vista de la dimensió institucional està molt enrere de coses que hem pogut aprovar fins i tot en el conjunt de l'estat espanyol. Per tant, des d'aquest punt de vista, països tradicionalment conservadors, com era l'espanyol, en aspectes concrets, pot estar fins i tot més avançada en algunes dimensions que Holanda, en alguns casos, no? Però certament, per exemple, que Bèlgica o que França o que altres països que aparentment eren més vanguardistes. No? Per tant, hi ha hagut una incorporació de països que han fet trontollar aquest equilibri i després hi ha hagut canvis dins d'aquests països marcats molt per aquest ascens molt transversal dels corrents conservadors de dreta i d'extrema dreta. Per tant, això és un aspecte significatiu. L'altre aspecte, també, és que, i aquesta és la batalla legal, d'alguna manera la Unió Europea està molt fonamentada sobre uns principis, sobre uns pilars, sobre uns valors, en què la no discriminació és conceptualment un dret inamovible, conceptualment. La pràctica és una altra cosa. Però conceptualment, escolta, tens els tractats fundacionals, tens, òbviament, el tractat de Lisboa, si vols, la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea, és a dir, des del punt de vista de principis i valors, no hi ha cap dubte. La no discriminació, entre d'altres motius, per orientació sexual, entre d'altres molts, escolta, està fora de debat. Per tant, tens un corpus, tens un marc en el qual tu et pots basar per reivindicar que, escolta, qualsevol activitat privada, però sobretot pública o institucional que vulneri aquest principi, s'ha de sancionar. Per tant, el que es tracta no només és de no perdre capacitat, diguem, conceptual, sinó d'augmentar-la. I aquí tenim alguns aspectes que són importants. Un recent cas que ha sigut molt, molt dramàtic, no? Lituània, amb tota la llei sobre l'accés a l'educació. Esclar, és sorprenent, fins i tot, que s'arribi a plantejar en el Parlament lituà la possibilitat de que tu prohibeixis explícitament a un ensenyant públic parlar d'homosexualitat, com es pretenia. Clar, això és contrari als principis fonamentals de la Unió. O sigui, ja no estem parlant del dret d'opinió, del dret d'expressió. Estem parlant d'una cosa que ataca directament els pilars de la Unió. Clar, això no havia passat abans. O sigui, era un debat que no s'havia produït fins que van entrar aquests països. Però, a més, un debat que s'ha produït amb una enorme virulència perquè els qui ho defensen basant-se molt en aquesta llibertat d'expressió mal entesa i mal interpretada i mal aplicada. Però, clar, això, si avui es permet, és, insisteixo, perquè hi ha hagut o hi ha una preocupant tendència a reaccionària a qüestionar el que enteníem molts que era un principi bàsic inamovible. No? Ja no ho és inamovible. I això és important, que no ho perdem de vista. Ho dic perquè moltes vegades també, a nivell, moltes vegades fins i tot a la pròpia, del propi associacionisme, no? De les campanyes, donem per fetes i per superades reivindicacions que a vegades, sí, està bé que ens alegrem cada vegada que guanyem o que tenim una petita victòria, però no oblidem que hi ha principis que poden trontollar i que de fet trontollen. Per una banda. Per altra banda, hi ha un problema pràctic, si m'apures, no? Que és, en aquests moments, un dels principis fonamentals de la Unió Europea és la llibertat de circulació i d'establiment de béns, serveis i persones. A la pràctica, el fet de que tu tinguis règims legals diferents sobre aspectes fonamentals de la vida personal de les, diguem, dels ciutadans i ciutadanes europees fa que aquesta llibertat de circulació i d'establiment no es produeixi. És a dir, una parella de dues dones casades legalment en un país, com sigui l'estat espanyol o com sigui Anglaterra, no el Regne Unit, però sigui Anglaterra o a Holanda, si es vol establir a Itàlia, el règim legal italià no li reconeixerà molts dels preceptes que t'hi té reconeguts en altres països. Això és un problema que va a l'essència fonamental de la Unió Europea, i que no és un tema de país, és un tema europeu. I aquí és on nosaltres crec que, com a intergrup LGBT, hem fet una feina, i és la feina que ens toca fer,
de, sense inventar res, exigir una harmonització de drets per la via dels adquirits, no al revés. No? Clar, quan nosaltres parlem, tenim debats bastant interessants en el cas italià. El cas italià és un cas realment molt singular, perquè hi ha aspectes amb els quals són abanderats de les llibertats, segons en quin àmbit, però amb el tema de les llibertats sexuals, ai, coi, sempre ens hem d'enfrontar amb debats absolutament estèrils. No? I recordo debats molt vius amb el tema, per exemple, del dret, al, diem, del, sobretot amb el paper, amb el dret que tenen les parelles casades legalment a tenir un reconeixement del seu estatus dins d'Itàlia. I el seu debat, o el seu discurs, sobretot molt de forces vinculades a Filadèlfia Lombarda, Força Itàlia, de dreta a dreta i extrema dreta en alguns casos, que et venien a discutir. Per què vostè m'ha d'imposar a mi la seva ideologia? La resposta és molt senzilla. Quin mal li fa a vostè, senyor, home, heterosexual, casat per l'Església, que al costat hi hagi una parella de dos dones o dos homes casats legalment? A vostè, quin dret li vulnera? Si vostè em garanteix que hi ha un dret seu que es vegi vulnerat pel fet que al costat tingui una parella d'aquestes característiques, li accepto que podem tenir un debat, però és que no existeix en cap cas aquesta realitat. No? Per tant, vostè no es veu afectat i en canvi impedeix que altres persones puguin tenir el mateix dret. Això, que pot semblar molt obvi, ha suposat hores i hores i hores i debats i debats i debats absolutament, moltes vegades innocus, en el sentit que no hem aconseguit arribar a cap conclusió pràctica. No? I en canvi està l'essència fonamental del projecte europeu. No? Llavors aquí és on jo crec que tenim una mica la gran mancança i el gran deute pendent en el marc de la construcció europea. Tenim molt clars els principis econòmics del projecte europeu. I ens preocupa molt salvar la banca. I ens preocupa molt salvar el sistema financer. Però, ostres, quan anem a l'essència d'allò que sempre diem que és l'aspecte central del projecte europeu, que és l'aspecte dels valors, dels principis de les llibertats, dels drets, aquí trontolla. I aquí és on jo crec que si no salvem això, la resta no té sentit, directament. Per tant, o salvem el principi fonamental, o tot el que és l'estructura, l'embolcall institucional i econòmic del projecte europeu simplement no té cap mena de valor. I això em porta una altra vegada a la directiva sobre discriminacions. És a dir, al final, el que impedeix que el dret a no ser discriminat no s'apliqui és el marc econòmic, quan hauria de ser al revés. És a dir, el dret i la llibertat hauria de condicionar el marc econòmic, no al revés. I aquí és on jo crec que tenim aquesta batalla. I ho dic perquè moltes vegades, erròniament, critiquem els nous països, els nous estats membres. Llavors, que els nous estats membres són conservadors. Escolti, el problema jo no el tinc només amb els nous estats membres, sinó amb aquest corrent transversal d'ascens de la ideologia conservadora, reaccionària, de dreta i d'extrema dreta, que passa a tots els països, fins i tot en aquells que tradicionalment eren vanguardistes. No? I aquí és on jo crec que tenim un repte important. És més, quan per exemple el cas de l'estat espanyol va aprovar la llei de matrimonis, en fi, maldita llei de matrimonis homosexuals, en tot cas va canviar la llei sobre el matrimoni permetent la unió de persones del mateix sexe, clar, aquí va haver-hi molts països teòricament vanguardistes que van dir, ostres, la conservadora, la catòlica, la ultracatòlica Espanya ens està passant davant. Llavors jo crec que això ens situa el debat en uns termes diferents als que teníem fa 10 o 15 anys. No? O sigui, l'origen de la lluita pels drets LGBT o pels drets vinculats a l'orientació sexual i ja no diguem a la identitat sexual, en els anys 70 o 60, 70 o 80, no té res a veure amb el que avui tenim sobre la taula. Ha canviat. En alguns casos per bé, perquè s'han superat coses. I en altres casos, doncs, no necessàriament per bé, no? Sinó que simplement tenim nous escenaris en els quals ens hem de situar. I aquest és, jo crec, el gran repte, sobretot entenent que aquest ja no és un tema estatal, sinó que és, i ha de ser un tema europeu, és a dir, amb clau europea. Perquè si ho vinculem només a la lluita estatal, llavors és quan tenim aquestes, en fi, incoherències. De tota aquesta tasca institucional, aquest context europeu, a més tu
exercit, diem, un lideratge social en l'activisme LGTBI, és a dir, no ets una persona que has fet tota la feina al Parlament Europeu o dins de la institució, sinó que precisament has aprofitat la teva presència a la institució per sortir al carrer i, bueno, i jugar-te-la, no?, en alguns casos. Home, jugar-me-la en el meu cas... Jugar-te-la... És a dir, sí que he viscut situacions... En contextos complicats, diguem-ne. Sí que he viscut situacions una mica, en fi, tristos i lamentables. Diguem-ho en plata, no? Coses que... O sigui, he viscut el pitjor i el millor, perquè paradoxalment, per exemple, una de les coses que fem a l'intergrup LGBTI és acompanyar, en fi, amb la, una mica, en fi, ser presents per... legitimar i donar suport amb la nostra presència als diferents actes de reivindicació pública que es puguin fer, sobretot en aquells països, en fi, que la cosa està peluda, no? Perquè, per dir-ho simplement, anar a la manifestació de l'Orgull Gay de Barcelona o de Madrid, això, o de Londres o d'Amsterdam, doncs és una festa, des del punt de vista del fet mateix, no? Una altra cosa és que utilitzis aquesta festa per reivindicar mancances, però no és un risc per la teva pròpia integritat física. Fer el mateix a països de la Unió com Letònia, en alguns casos Lituània, o fins i tot et diré Polònia, o a la franja, diguem, dels països amb què tenim relacions, Moldova, Rússia, etc., és una mica més complicat. I és en aquests països, òbviament, on la nostra presència és més important, perquè és on garanteixes més, no? I sí que és veritat que, home, jo he viscut, des del punt de vista d'aquesta tasca de suport, home, situacions estranyes. A Letònia no oblidaré mai. A Letònia hem vist una evolució, perquè jo he anat 3 anys consecutius. El primer any se'ns va impedir fer la marxa pel carrer, per tant, se'ns va tancar literalment en un hotel, per la nostra seguretat. És a dir, l'argument és fascinant, no? És a dir, com que jo no puc garantir la vostra seguretat fora, perquè no puc controlar els grups violents que clarament amenacen la vostra marxa i les persones, doncs us tanco en un hotel perquè vosaltres feu la vostra concentració en un hotel. Així no se us veu, tampoc. Així no se us veu, però a més, amb la possibilitat que aquests grups directament homòfobs puguin entrar a l'hotel, perquè a més et trobaves situacions, perdona que rigui, però és que clar, era absolutament delirant, que nosaltres estàvem tancats a l'hotel per garantir la nostra seguretat, aparentment, però esclar, a dins entraven gent amb samarretes manifestament homòfobes passejant-se impunament per dins de l'hotel. De manera, òbviament, provocativa. Això va provocar una sèrie de reaccions que van derivar en que l'any següent ja no ens van, per dir-ho així, tancar en un hotel, sinó en un parc. Ja vam poder sortir, però vam poder fer, com a mínim, la rua dins un parc. Home, era una mica una dimensió més allò de sensació d'estar tancats en un zoològic, però ja havien fet un petit pas des del punt de vista, diguem, de l'apertura, no? I el tercer any llavors ja vam poder circular, no diré que lliurement, però perquè va haver-hi en tot el circuit, doncs, en aquest cas sí, doncs, una protecció policial important, però vam poder circular, vam poder fer el circuit pel carrer. Però bueno, això m'ha permès veure l'evolució, no? Per altra banda, esclar, se'ns ha produït també situacions desagradables i, en fi, en alguns casos una mica fins i tot allò escatològiques, perquè en aquestes manifestacions, coses que per exemple aquí poden semblar estranyes però que allà passen, que és el dia mateix de la celebració, anar a fer una trobada amb els grups religiosos pro-drets d'orientació sexual, i literalment els sectors més conservadors de l'Església, en aquest cas estàvem en un país de majoria ortodoxa, de l'Església ortodoxa, a la sortida, diguem, de la reunió, literalment llançar-te bosses de merda com a protesta pública i notòria del que estàvem fent, no? Això per sort en molts països no passa, però segueix passant en molts països, i això forma part una mica d'aquesta reflexió sobre la necessitat de la normalitat. Això en el cas, per dir-ho així, més anecdòtic. En altres casos estem parlant ja directament d'agressions físiques i en alguns casos d'agressions que poden acabar o comportar amb mutilacions o morts. Un dels països en els quals hem tingut una presència més important és Turquia, on l'assassinat sistemàtic
de, no ja de persones homosexuals, sinó de, en tot cas, i sobretot singularment de persones transsexuals, però també de les persones que donen suport, és a dir, d'activistes, és una de les situacions més lamentables que hem hagut de lamentar els últims anys. No? Llavors, tot això ens obliga a no baixar la guàrdia. És a dir, està molt bé que aprovem lleis del matrimoni, està molt bé que normalitzem tot el tema del dret de successions, tot això forma part del fet natural o normal, per dir-ho així, del procés legislatiu, però hi ha encara un problema de fons, un problema estructural, que és el tema de l'assumpció de la normalitat del fet lesbià, gay, homosexual, transsexual, intersexual, que no el tenim societalment, no el tenim encara interioritzat. No? I això és una batalla que encara tenim, en fi, molt oberta. No? I per tant, està molt bé l'àmbit legislatiu, però si no anem al carrer i a l'àmbit reivindicatiu, no aconseguirem res.